Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres hem desenvolupat el sistema QDS, que està cridat a ser una de les grans revolucions en el sector carni mundial. Hem passat a fer productes com són embotits curats en 3 dies, quan en els processos tradicionals fan en 2 o 3 mesos. Ens n'hem adonat compte que quina necessitat hi ha de treure l'aigua per secar d'un embotit, quan llavors aquest embotit es llesca, i simplement el que fa el QDS és secar les llesques en lloc de secar un embotit sencer, amb la qual aquí hi ha unes reduccions dràstiques al temps de procés, etc. Avui en dia cal perdre la por a aliar-se, i és molt important que ens en donem compte que per les petites i mitjanes empreses com és la nostra, la correcta gestió de la innovació ens pot portar a ser competitius en un mercat global. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.